Què tal? Benvinguts, molt bon dia. Comencem avui dilluns 5 de desembre de 2011. Aquesta, però també altres informacions, ens acompanyen avui. Comencem. L'Ajuntament de Girona no organitzarà aquest any cap acte per celebrar el Dia de la Constitució. L'alcalde de la ciutat, Carles Puigdemont, creu que no li correspon al consistori organitzar aquesta diada. Paral·lelament, aquest migdia, Solidaritat Catalana ha presentat al registre una moció per sol·licitar que Girona es declari moralment exclosa de la Constitució. Més coses, l'Ajuntament de Girona no organitzarà aquest any cap acte per celebrar el Dia de la Constitució. L'alcalde de la ciutat, Carles Puigdemont, creu que no li correspon al consistori organitzar aquesta diada. Paral·lelament, però, aquest migdia Solidaritat Catalana ha presentat al registre una moció per sol·licitar que Girona es declari moralment exclosa de la Constitució. Girona no celebrarà demà l'acte commemoratiu de la Constitució espanyola. L'alcalde Carles Puigdemont creu que no li correspon a l'Ajuntament de Girona organitzar aquest acte i es mostra sorprès que s'hagi fet així durant 32 anys. Per l'alcalde, no és el consistori qui ha de portar la iniciativa en la celebració d'aquesta diada, com tampoc no ho han fet altres institucions com la delegació del govern català o fins i tot la subdelegació del govern espanyol. Paral·lelament, aquest migdia, el diputat per Girona de Solidaritat Catalana per la Independència, Toni Strubel, ha presentat al registre una moció per sol·licitar que Girona es declari moralment exclosa de la Constitució. La Constitució espanyola no és només una eina caducada, que ho és, sinó que és una eina que demostra una hostilitat pràctica envers la realitat nacional catalana important. I quan dic la realitat nacional catalana vull dir l'economia catalana, la llengua catalana. La Constitució espanyola es va ratificar el 6 de desembre de l'any 1978. Demà farà 33 anys.